Hola, benvinguts al seminari Un passeig per la meteorologia. En aquest seminari tractarem diferents aspectes de la meteorologia que són d'interès per tothom i que agafarem diferents blocs. En primer lloc, començarem per definir una mica què és l'atmosfera de la Terra, en què es composa i en quins són els principals elements que formen part d'aquesta atmosfera. Després tenim el Sol i la seva influència sobre el clima, un aspecte també molt interessant i que ens ajudarà a explicar molts dels fenòmens que entenem a l'atmosfera. Després farem una referència als anticiclons i les depressions com uns elements bàsics en el temps que ens afecta. I després també parlarem d'un aspecte molt relacionat amb els núvols, és a dir, com es formen els núvols i quins tipus de núvols hi ha en el nostre planeta. Finalment, parlarem també de la precipitació, sobretot pel que fa als tipus de precipitació que hi ha i també com es formen els diferents fenòmens, com per exemple la pluja, la neu, etc. El primer element que tractarem és l'atmosfera. Definirem l'atmosfera com la capa de gasos que envolta la Terra i que té unes determinades característiques. És important conèixer que té un gruix considerable, aproximadament uns 10.000 quilòmetres, però els gasos que formen part d'aquesta atmosfera no es reparteixen de la mateixa manera en aquests 10.000 quilòmetres. De fet, als primers 30 quilòmetres es concentra el 90% dels gasos que formen part d'aquesta atmosfera, mentre que si baixem més, fins i tot als 5 o 6 quilòmetres, veuríem que es concentra el 50% dels gasos. L'atmosfera és molt important perquè té una sèrie de propietats que permeten, per exemple, que hi hagi la vida sobre el nostre planeta. Ens protegeix, per exemple, i permet que tinguem unes condicions de temperatura força estables. Ens protegeix de la radiació solar nociva, els ultraviolats. Els ultraviolats són uns rajos solars que, per exemple, provoquen el càncer de pell. Per tant, l'atmosfera fa de filtre davant d'aquests rajos ultraviolats i ens protegeix. I un altre aspecte molt interessant és que permet que la temperatura mitjana del planeta es mantingui aproximadament estable, de mitjana al voltant dels 15 graus, i permet que es puguin produir la vida en el nostre planeta, com la vida dels arbres i dels animals com nosaltres, per exemple. El que fa a la composició de l'atmosfera, els gasos que la comporten, tenim dos tipus de gasos, els gasos permanents i els gasos variables. Els gasos permanents són els més abundants. De fet, si veiem en aquesta taula, el nitrogen i l'oxigen concentren pràcticament el 99% dels gasos. Però el que és molt interessant des del punt de vista de la meteorologia són els gasos variables. Per exemple, tots aquests que tenim en aquesta llista i dels quals destaquem el vapor d'aigua, que és el responsable per la formació dels núvols, per exemple, i també els altres gasos com el diòxid de carboni o el metà, que en els darrers anys, en els darrers 150-200 anys, han augmentat molt la seva concentració com a conseqüència de l'activitat humana. La crema de combustibles fòssils com el petroli ha provocat que tinguem altes concentracions de diòxid de carboni i aquests gasos el que potencien és l'efecte hivernacle. Per tant, que l'escalfor quedi retinguda a dins de la Terra i no pugui escapar a l'espai. Per això, actualment tenim temperatures més altes que no pas fa 150 anys. L'atmosfera també, com dèiem abans, no és contínua, sinó que té una estructura vertical com si fos una mena de ceba en la qual té diferents capes. Des del punt de vista de la meteorologia i la climatologia, el que és més interessant és la capa més propera a la superfície, la troposfera. És en aquesta capa, que té un gruix d'uns 10 quilòmetres aproximadament, on es concentren els fenòmens meteorològics com la pluja, el vent, etc. A part del paper de l'atmosfera, hi ha un altre element bàsic en meteorologia i climatologia que és el paper del Sol, la radiació solar, és a dir, l'energia que ens arriba del Sol. Com veiem en aquesta imatge, el nostre planeta és esfèric i, per tant, l'energia del Sol no es reparteix de la mateixa manera. Si tinguéssim un pla, l'energia es distribuiria de la mateixa manera, però en aquest cas, com que és esfèric, a les bandes més centrals del nostre planeta, el que és l'equador, hi incideix directament l'energia del Sol, mentre que a les àrees dels pols l'energia entra de manera més esmorteïda i més obliqua, per tant, amb menys capacitat d'escalfar.
Això, juntament amb el paper de la inclinació del nostre planeta, el nostre planeta està lleugerament inclinat, fa que tinguem el fenomen de les estacions climàtiques, com per exemple l'estiu i l'hivern. Al nostre estiu, a l'estiu de l'hemisferi nord, tenim que el nostre planeta està lleugerament inclinat, incidint directament l'energia del Sol sobre aquest hemisferi nord i, per tant, associem l'estiu a un període càlid, perquè aquesta incidència dels rajos del Sol és més directa. En canvi, en el nostre hivern, tenim com el nostre planeta, i sobretot les nostres latituds, les que estan al voltant dels 30 graus de latitud, doncs tenim que la incidència dels rajos solars és menys potent, més esmorteïda i, per tant, la capacitat d'escalfar és menor. Per tant, l'hivern s'associa a una època freda. A l'inrevés passaria si parléssim de l'hemisferi sud. En la següent imatge podem veure un altre aspecte que s'associa a aquest diferent repartiment de l'energia del Sol quan arriba al nostre planeta. A les zones equatorials, com hem dit, és una zona on tenim incidència més o menys continuada durant tot l'any de l'energia del Sol. Aquesta energia del Sol el que fa és escalfar el terra i quan l'aire que està en contacte amb aquest terra també s'escalfa, fa que puja i, per tant, l'aire esdevé inestable. Quan és inestable, permet que la nuvolositat es formi i, per tant, a les zones equatorials tenim unes condicions més o menys contínues de ruixats i és un dels llocs del planeta on hi plou més. Si passem a les latituds subtropicals, és a dir, a uns 30 graus de latitud, passa una mica a l'inrevés. Tenim moviments de descens de l'aire des de les altituds altes de la troposfera i fa que en aquests llocs la nuvolositat es formi de manera molt difícil i tenim condicions en aquestes àrees subtropicals d'anticiclons perpetus gairebé i que tenim condicions de sequera. Per això aquestes àrees s'associen a les grans àrees desèrtiques del nostre planeta. Mentre que si anem a latituds més elevades, per exemple als pols, esdevé un efecte similar. Tenim aires que descendeixen i per tant impedeixen la formació dels núvols i tenim aquestes àrees associades a una precipitació molt baixa també, això sí, unes condicions de molt de fred, com dèiem abans. Doncs hem parlat dels anticiclons i també ara parlarem de com es distribueixen i el que comporten. En aquesta imatge, que potser és molt popular per tots vosaltres, és un mapa del temps típic en superfície en el qual tenim els dos elements bàsics, que són els anticiclons i les depressions o borrasques. Aquestes àrees d'alta pressió i de baixa pressió tenen un funcionament molt oposat. En la següent imatge veurem com en les àrees depressionàries l'aire, aquí tenim la imatge, doncs té lleugera tendència a l'ascens. Quan l'aire ascendeix, el que provoca és que es formin els núvols i, per tant, les àrees on hi ha depressions o borrasques s'associen a creixement de núvols i a precipitació. En canvi, a l'oposat tindríem l'anticicló. L'anticicló és una àrea on hi ha subsidència, és a dir, hi ha descens de l'aire des de les capes mitjanes de la troposfera cap a les zones més baixes i, per tant, a superfície hi ha divergència, és a dir, no permet que es formin els núvols i per això els anticiclons s'associen a temps estable i a temps anticiclònic i sense pluges. La formació dels núvols, hi ha diferents formes de crear-se. Ara en repassarem dos, potser les més habituals o les que es coneixen més popularment. Una és, com veiem aquí, l'ascens orogràfic. L'ascens orogràfic no és res més que el xoc d'una massa d'aire sobre una muntanya o sobre una serralada i que, donat que xoca, doncs el que fa és que l'aire està obligat a pujar de manera violenta i amb aquest ascens de l'aire el que es provoca és que es condensa i que forma nuvolositat. Aquest és un tipus bastant popular de formació de núvols. Però n'hi ha un altre que també és molt habitual, especialment a l'estiu, quan hi ha un escalfament de la superfície i que aquest escalfament fa que l'aire, sobretot al migdia, es rescalfi molt i que es vegi obligat a ascendir. Si hi ha condicions favorables a la troposfera perquè es formin els núvols, doncs generen núvols de tipus cumuliforme, com per exemple els cumulonimbus, els núvols de tempesta, i que són els que molt freqüentment generen xàfecs violents. És un altre tipus de formació.
Els núvols també es poden classificar. No tots els núvols són iguals, sinó que hi ha diferents tipus de núvols. Normalment es divideixen en núvols baixos, núvols mitjans i núvols alts en funció de la seva situació a la troposfera. I també es poden classificar en funció de la seva forma. Els estratiformes, per exemple, són núvols que tenen una gran extensió horitzontal però tenen un poc gruix. Estem parlant, per exemple, dels estrats o les boires, els altoestrats o els cirrostrats. Mentre que els cumuliformes són aquells núvols que tenen una dimensió vertical una mica més gran o força més gran que no pas la seva extensió horitzontal. I això estem parlant, per exemple, de cúmuls, quan es tracta de núvols baixos, altocúmuls o també els cirrocúmuls. I després n'hi ha d'altres que són mixtes, com els estratocúmuls o els núvols que són més aïllats, com dèiem abans, com els cumulonimbus, els núvols de tempesta, o els nimbostrats, que tenen un gruix més considerable i es distribueixen de manera més contínua. Els núvols també tenen formes, com dèiem anteriorment, i són, per exemple, començarem amb els núvols alts. Els núvols alts són els que estan situats a més altura, aproximadament a uns 8.000 metres d'altura, i que es caracteritzen perquè estan formats per cristalls de gel. A l'estat tan amunt, l'aire és molt fred i els núvols es cristal·litzen. Estem parlant d'aquests núvols en forma de plomalls o de plomes, molt habituals en el nostre cel, com per exemple aquests serien cirrus, aquests serien cirrostrats, i per tant són núvols que es classifiquen o estan localitzats a les altures més elevades de la troposfera. Després tenim els núvols mitjans, estaríem parlant ja a un nivell inferior, al voltant dels 5.000 metres, i que són núvols una mica més gruixuts que no pas els núvols alts i que tenen el sol queda una mica esmorteït i fins i tot totalment ocultat al seu darrere. Estem parlant, per exemple, dels altoestrats o també d'altocúmuls com aquests d'aquí, que són núvols que tenen forma sovint de llentia i que indiquen que hi ha força vent en aquella altitud. Finalment, parlem dels altres núvols, en els quals englobem els núvols aïllats, o els cumulonimbus o cúmuls, com per exemple aquestes imatges d'aquí. Són núvols, com dèiem abans, de desenvolupament vertical, que es formen per convecció, molt sovint, i que són capaços de generar grans ruixats i fins i tot tempestes. Aquí, altres aspectes o altres núvols són les boires que en aquest cas, en aquesta imatge, les veiem per sobre i que formen una espècie de mar de núvols als nostres peus. Finalment, altres tipus de núvols molt més poc freqüents són els núvols associats a incendis forestals, com aquest que veiem, i que no són d'origen natural, però que també de vegades són visibles en els nostres cels. Un cop vist els núvols, doncs hem de parlar de la precipitació, és a dir, els fenòmens que van associats a aquests núvols i que es poden classificar, com veiem aquí, en dos tipus, en líquida o en sòlida. Ara els anirem veient en forma de diferents fotografies que ens ajudarà a explicar cada fenomen. El primer és el plogim. El plogim no són res més que petites gotes d'aigua d'un diàmetre molt petit, aproximadament mig mil·límetre, i que cauen amb una intensitat molt feble i que s'associa a un tipus de nuvolositat molt poc desenvolupada. Després parlem de la pluja, la més freqüent. Aquí tenim gotes un pèl més grosses que no pas la del plogim i que fins i tot pot caure amb una intensitat una mica més moderada. Posteriorment també ja parlem d'un ruixat o xàfec quan la intensitat de la pluja és més gran, per tant tenim possibilitat que hi hagin aiguats, com veiem en aquesta imatge, i que tenen unes gotes molt més àmplies. La neu també és un element molt característic de les nostres latituds i que es forma per cristalls de gel, que es presenten en diverses formes i que té lloc quan hi ha temperatures al voltant dels 0 graus. Fins i tot pot nevar amb uns 3 graus de temperatura, es poden veure flocs de neu. L'aiguaneu és aquesta barreja entre pluja i neu i que sol caure en situacions a la frontera, entre els 2-3 graus o una miqueta superior, i que no hi ha prou condicions perquè es formi neu i parlem d'aquesta entremig, entre aigua i neu. Posteriorment hi ha un altre meteor, un altre tipus de precipitació, que és la neu granulada, i que ve a ser un entremig entre la calamarsa i la neu. Són grans de gel
molt opacs, molt rodons, i que, com veiem en aquesta imatge, es dipositen sobre les branques i sobre els terres i formen aquesta espècie de capa com de petites boletes quan cauen al terra. Un altre tipus de precipitació molt poc freqüent i que es veu molt difícilment aquí al nostre país és la pluja gelant. La pluja gelant és precipitació que és líquida i quan toca superfícies que estan per sota de 0 graus queden congelades i per tant totes les superfícies cobertes per la pluja queden cobertes per una fina capa de gel com per exemple aquestes fulles totalment congelades. La calamarsa o la pedra és un altre tipus de precipitació i que cau d'un tipus de núvols només, els cumulonimbus, i que es forma per grans de gel que presenten formes opaques i de vegades semitransparents i que tenen un gruix que supera els 5 mil·límetres o fins i tot molt més quan es tracta de grans tempestes. I fins aquí el seminari dedicat a fer un passeig per la meteorologia.